Hola, sóc l'Aida Ferrés, vinc de l'Hotel Aigua Blava i farem sushis. Els ingredients principals que farem servir seran les maduixes, el cranc tou, el llagostins, la tonyina de toro, el llobarro i les gambes. L'arròs de pals que farem servir és la quita comaixo, que a diferència dels altres no té tant de midó. I farem sushis. Començarem presentant l'arròs. Aquest any és la primera vegada que es fa, o si més no que es comercialitza. És l'akita komashi. A diferència de tots els arrossos que s'utilitzen per l'arròs que fem servir nosaltres, per coure i tot, té molt poc midó, que és la gràcia que necessitem per als sushis, que sigui un arròs que s'enganxi, a diferència dels altres, que quedi molt enganxat, però que no es pasti, que no es faci una pasta. S'ha de rentar amb aigua, amb abundant aigua, aigua freda, a sota l'aixeta, deixar córrer. S'ha d'inundar d'aigua, colar amb un colador xinès, preferiblement, deixar un altre cop passar-lo per l'aigua, tornar-lo a inundar, deixar-lo 5 minuts de rellotge, tornar-lo a passar per l'aigua, netejar-lo bé, que deixi d'anar el poc midó que li queda, i tornar-lo a posar 5 minuts més. S'ha de rentar 3 vegades. Llavors es posa a partir d'aigua freda, 5 minuts a foc molt fort, amb una cassola d'una base ampla, si pot ser d'acer inoxidable perquè reparteix millor la temperatura, i llavors es deixa 10 minuts més a foc molt i molt fluix i sobretot sense obrir-lo, perquè si l'obres ja hi pots tornar-hi. No s'hauria d'afegir aigua ni res, simplement després, quan se refreda, s'ha de fer la barreja de mirin, que és un, com teniu a la recepta, el mirin, el vi dolç d'arròs. El vinagre d'arròs, sucre i sal, i opcionalment l'alga kombu, que fa d'aglutinant per si de cas l'arròs no ha quedat... Bueno, us pot servir d'ajudant, però bueno, també dic que l'alga kombu és més difícil de trobar. El sushi, la traducció literal és peix cru, però avui en dia se li diu sushi a tot l'arròs marinat amb vinagre d'arròs i vi dolç. Es va inventar a Xina i s'utilitzava per preservar el peix amb el moho mateix que creava l'arròs. Llavors es va portar al Japó, es va exportar al Japó, que és qui l'ha explotat i qui avui en dia, o sigui, culturalment, el sushi és japonès, encara que estigués inventat a Xina. El que canvia és les dimensions, i més petits i més grans, i, o sigui que el nom i la varietat no depèn dels ingredients, sinó on te porta l'alga. Com ja llegireu l'explicació, per exemple, l'uromaki i l'osomaki, l'únic que canvia és que l'alga porta, una porta un quart i l'altra porta mitja, però tots dos porten l'alga dins. Per exemple, la diferència entre l'osomaki i el futomaki és que un només porta un producte i els altres poden portar diversos productes, però simplement els que tu vulguis. Com veieu, queda completament enganxat. Per exemple, aquest el farem de gamba. I clar, la gràcia és que quedi rodó. I així seria. Llavors, normalment diuen que les puntes les mengen els cuiners, i treus la punta... Clar, les puntes les treus i de cada barra n'hauries de treure 8. O sigui, parteixes per la meitat... Això és un nigiri,
que es pot fer de qualsevol altre peix. Llavors podem fer un nigiri. Això és una maionesa japonesa. Està feta amb vinagre d'arròs. Ah, això és llobarro. Llobarro. Això? Ous de salmó. No. Això són ous de salmó. No, no. Sí.